I es diu, atenció, perquè us vaig ensenyar una paraula en japonès. Es diu Kamishibai. Kamishibai. I significa teatre de paper, perquè així dins hi ha molts dibuixos del conte. Així que per a este conte tanquem la boca, obrim els ulls i obrim grans les orelles, perquè és un conte d'un animal que té 2 orelles. No, també té una cua. ¿Cuatro potes? I fa... Ara sí? Sigue. És el conte que es diu No com tots. Els gossos s'afanyen. Estan molt ocupats. Ocupats a la feina i ocupats a jugar. Naden. Com naden els gossos? Així? No? Fent la papallona? No? Així! Molt bé! Però a més de nadar també naveguen en un vaixell. I també munten guàrdia. O van d'excursió. Tots es confonen, no n'hi ha cap distinció. Però, un moment, fixeu-vos, no trobeu que hi ha algú que la resta no vol imitar?